Valencià que no presenta Màxim Huerta. Avui anem a parlar d'una qüestió que està molt candent en l'agenda mediàtica, una qüestió que és molt rellevant, però en la que moltes vegades, per la rapidesa, la immediatesa de les xarxes socials, la polarització del debat, no es pot debatre com creiem que cal debatre aquests assumptes. I avui comptem amb la presència de Nathalie Torres, diputada de Compromís. Benvinguda i moltes gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Comptem amb la presència també d'Aina Montferrer, que és una persona que s'ha dedicat molt a estudiar tots aquests temes. Després ella vos posarà un poc més en context. Hola. I també comptem amb David Jabaloyes, com cada setmana. David, benvingut. Bon dia a tots. La veu del sud sempre, com cal, avui sobretot per parlar de llengua, una qüestió que és fonamental. Recordar als nostres oients i espectadors que poden deixar els seus comentaris, que esperem que els deixen i que intentarem respondre-los en la mesura dels possibles. I situat un poc la qüestió, Nathalie, volia demanar-te una valoració inicial de com veus la situació de la llengua en el País Valencià. Bueno, és una pregunta complicada i no és fàcil de respondre. Vull dir-te, veritat, Aina, com a experta que eres, respondre a aquesta pregunta no és fàcil. Com veig la situació de la llengua al País Valencià actualment? Doncs la veig millor que la veia fa 5 anys, o 6, millor dit, la veritat. A més, jo provinc de la lingüística aplicada, soc tècnica lingüística, vinc de l'àmbit local. De fet, treballava a l'Ajuntament de Burjassot quan el conseller Marsà em va cridar per a formar part del seu equip. Burjassot, que és un poble molt gran de l'àrea metropolitana de València i anteriorment havia treballat a Catarroja. I, francament, la situació la veig millor ara que de com la podia veure abans de 2015, perquè pense que s'ha treballat molt per a que aquesta situació millorara, però tampoc estem per a voltejar les campanes. Hem de ser conscients que la dinàmica sociolingüística al País Valencià és una dinàmica, sempre ha sigut una dinàmica complicada, complexa, però jo diria, a grans trets, diria que estem millor que estàvem. I si voleu, després anem concretant una miqueta més. Aquesta resposta una miqueta vaga a una pregunta molt àmplia i també molt vaga. Exactament. Ara anirem aprofundint a poc. Jo primer que tot volia un poc comentar alguns informes i algunes dades que han hagut i que s'han emès recentment per posar un poc en context i després vull donar pas a la nostra companya Aina per explicar la nova llei de plurilingüisme i per explicar un poc totes les passes que s'han donat en la llengua per part del Botànic i debatrem si han sigut en una direcció correcta, si no han sigut i comentarem tots aquests temes. Jo per introduir un poc simplement volia mencionar un informe del Consell d'Europa que deia que el valencià es trobava en una situació preocupant i deia que calia encara més que tenir presència en l'economia, en els serveis sanitaris, en els serveis socials, i és una qüestió que és prou rellevant. Així, una de les qüestions que destacava en este cas la Comissió Europea és la qüestió de la immersió lingüística que després debatrem, si és més convenient un model d'immersió lingüística o un model de plurilingüisme. I elles deien que les autoritats centrals continuaven imposant el castellà en un ampli espectre d'àmbits en l'estat espanyol i era una cosa que remarcaven i deien que destacaven també que els instruments jurídics adoptats per la comunitat autònoma per promoure l'ús del valencià paral·lel al castellà són impugnats pels tribunals, una altra qüestió que a mi personalment em sembla molt interessant, sistemàticament són impugnats i això impedeix, i no sé si impedeix, però almenys sí endarrereix molt que es puguen dur a terme polítiques lingüístiques. I després, d'altra banda, volia comentar molt breument
algunes de les dades que dona l'informe CAT de Plataforma per la Llengua de 2020, que és molt interessant, la veritat, i una notícia molt positiva que destaca és que la regió d'Alcoi i Gandia divideixen l'estudi en regions, no són regions, òbviament, en un sentit que nosaltres coneguem, no? Però ells utilitzen aixina. Diu que més del 70% dels habitants parlen habitualment el valencià. També la regió de València té un ús prou considerable i després destaca també la regió de Castelló i molt per baix d'això el que ells denominen en aquest cas la regió d'Alacant, que després també parlarem amb David i amb Miguel, que vindrà en uns minuts, parlarem sobre el tema, no? I després, breument, per donar alguna pinzellada més, una dada que a mi em va colpir molt quan la vaig llegir l'any passat, que diu que la meitat dels habitants de Catalunya creuen que el català, el valencià i el mallorquí són llengües diferents. A mi almenys això em va impactar molt, la veritat. I altra dada que també crec que jo almenys observe que s'està revertint un poc, però que és molt complicada de revertir, que és que menys del 15% dels habitants de la ciutat de València utilitzen habitualment el valencià. Això era l'informe, les dades són de 2019, ara la situació pot haver-hi variat un poc, lleugerament, no? Però bueno, com a introducció per posar això. I després, altra qüestió que també volia remarcar i que també remarquen així en comunicació, i és que Favorits va ser la primera coproducció de Punt Mèdia, IB3 i TV3, però que ja hem tingut pel·lícules com la de Guillem Agulló que va fer-se recentment i documentals que han tingut molt bones dades d'audiència també al País Valencià, i és una qüestió que cal remarcar en aquest camí, diguem-ne, cap a la reciprocitat. I dit això, volia posar-vos un vídeo molt breu i donar pas a Aina perquè introduïsca un poc més el que ve sent el tema central. Per què la gent no aprèn valencià? Perquè el valencià s'ensenya malament. I punt! Jo he après més de 9 pronoms febles, 9 embarbussaments i 9 insults en només 8 minuts. I no perquè siga més llest, sinó perquè he seguit una fórmula, un mètode, el mètode petaca-bodega. I com dic jo tinc aquesta frase, que és que el valencià no només te fa la vida més llarga, sinó que te dona més vida i et fa més crac. Bueno, des d'ací recomanem als nostres seguidors que vegin els vídeos d'Apitxat, un gran. I Aina, et dona pas. Quines han sigut les regulacions que s'han dut a terme en els últims anys en el País Valencià amb respecte de la llengua i explica-les un poc i entrem definitivament en matèria. Sí, només que primer, si vol Nathalie, que volia fer un apunt, em sembla, digues. Sí, gràcies, Aina. Doncs mira, m'agradaria afegir algunes dades sobre l'informe al qual has fet referència, Jordi, del Consell d'Europa, perquè és el Consell d'Europa a través del secretariat, precisament el secretariat de les oficines de llengües, on es fan els informes als quals has fet tu referència. Cada 4 anys es fan uns informes on s'avalua el nivell de compliment de la Carta Europea per a les llengües regionals o minoritàries, que és un tractat internacional que va subscriure en el seu dia l'estat espanyol i com a tal forma part del nostre ordenament jurídic, però que reiteradament l'estat espanyol incomplís. Aleshores, cíclicament es fan aquests informes i com a govern nosaltres tenim l'obligació de fer aquests informes i de remetre'ls al Ministeri i el Ministeri s'encarrega de remetre'l a Europa, anem a dir, per a fer-ho més senzill. La qüestió és que després envien un comitè d'experts que el que fan és contrastar, d'acord, les dades que tu has facilitat i per això tenen entrevistes amb representants de les entitats i també amb representants institucionals. Ho compte perquè és que jo vaig haver d'anar a aquesta entrevista perquè qui havia d'anar, que era el director general, estava malalt i va delegar en mi. I vull matisar que l'avaluació aquella, de la qual tu has ressenyat les carències, es va fer sobre els anys
2014, 2015, 2016 i 2017. És a dir, Perfecte. realment ocupava molt poc de temps del primer govern del Botànic. De fet, encara estava vigent el decret de plurilingüisme, però ja estava judicialitzat perquè el Partit Popular i algunes entitats més reactives a la qüestió lingüística l'havien portat ja a la Fiscalia, d'acord? És en aquest moment en què ens entrevisten a nosaltres i nosaltres expliquem quina era la pretensió del decret de plurilingüisme, que segur que Aina explica les qüestions tècniques molt millor que jo, però sí que m'agradaria ressenyar que ocupava molt poc de temps de governs de Botànic. Així i tot, jo crec que el comitè d'experts es va quedar bastant sorprès de la diferència que va trobar del cicle anterior i de les entrevistes anteriors. Volia ressenyar això. Perfecte, doncs matisat això. Moltes gràcies, Nathalie. Et dona pas, Aina. A veure, jo faré un repàs així com per a persones que no són expertes en ensenyament o en plurilingüisme de com s'ha arribat a la llei de plurilingüisme, que és la llei que és 4/2018, que es va aprovar el 2018 i que s'està aplicant ara. Bé, tot això parteix, ens remuntem a temps antics, parteix de la transició, no? D'una educació totalment en castellà comença a introduir-se el valencià a l'educació valenciana, no? Tenim la llei d'ús i ensenyament del valencià del 1983, que és la llei que sí que deixa clar que s'ha d'empentar, se li ha de donar molta força al valencià en l'ensenyament i en altres àmbits públics de prestigi, no? Perquè una llengua no té més possibilitats de supervivència per tindre a priori més parlants, sinó pels àmbits de prestigi que ocupa. És a dir, que es considera una llengua seriosa per als àmbits acadèmics, judicial, etc. No és tant quantitat, sinó també àmbits de prestigi. Això és important. Aleshores, havien d'entre cometes reincorporar aquests àmbits de prestigi per al valencià. Aleshores, durant els anys 90 es van aplicar des de la perspectiva d'ensenyament de llengües en l'ensenyament no universitari, que això inclou centres de secundària, escoles d'idiomes, infantil, primària, conservatoris, ho implica tot, però en els anys 90 segur que vos sona això de la línia en castellà i línia en valencià, no? Que bàsicament el principal canvi de la llei de plurilingüisme de 2018 és que elimina les línies, que les línies s'havien mantingut pràcticament des del principi dels anys 90 amb perspectives com la de Vicent Pasqual i altres pedagogs molt tradicionals d'ací quant a les llengües, i la llei de 2018 trenca amb això. Però tot això té com una història, no? Diguem que en els anys 90 es donava importància o es parava atenció a l'ensenyament de castellà o valencià, no? Què passa? Que arriben els anys 2000 i es té una perspectiva com més internacional, més d'incorporar altres llengües. I aleshores ahir apareix el decret 127/2012 de plurilingüisme, que el va fer el PP. I aleshores, què fa? A aquesta línia en castellà i línia en valencià dels territoris valencians de parla valenciana que hi havia, li afegeix una altra P, que és PP, PPPIP i PPPEP, que és Programa Plurilingüe d'Ensenyament en Valencià i en Castellà. Aleshores, ahir es posa molt el focus ja en l'anglès, inclús es parla del xinès i es parla del francès i d'altres llengües. És com una visió més neoliberal de dir els xiquets valencians han de saber llengües internacionals per a tindre bons treballs en el futur. I ahir es recol·loca un poc el pes del valencià. Deixa'm acabar un poc la perspectiva i després... D'acord, gràcies. Exacte, Aina, acabes la perspectiva, dona pas a David per fer la valoració inicial i continuem amb Nathalie. Moltes gràcies. Estàvem en 2012, que passa això amb el Partit Popular, però es continuen mantenint les línies en castellà i en valencià. En tot això hi ha un altre element que és l'exempció lingüística, que és que en els territoris valencians de parla castellana, que no hem d'oblidar que hi ha uns territoris valencians en els quals per motius històrics no es parla valencià, ahir estava l'exempció, que Jordi ho sap molt bé perquè ho ha viscut, no? Aleshores, la llei aquesta de 2018 té un esborrany, que és el decret 2019 de 2017, que és més ambiciós quant a la protecció i el foment del valencià en l'ensenyament, però què passa? Que com que el fa un govern valencianista sospitós
de valencianisme, no? de discriminar positivament el valencià, és portat al Tribunal Superior de Justícia pels partits de dretes i més espanyolistes valencians. Aleshores, és com si diguérem, aquest decret de 2017 es poda molt, es va com censurant en moltes parts o autocensurant, si voleu, per arribar a la llei de 2018, que és la que tenim ara. Què fa aquesta llei? Canvia de les línies als percentatges. Ja no parla de línies, sinó de percentatges. I què diu aquesta llei? Que s'ha d'ensenyar en tots els nivells, cada centre tria un model en el qual l'anglès ha de tindre una presència d'entre el 10 i el 25%, el castellà una presència entre el 25 i, si no m'equivoque, el 60%, si no m'equivoque, i el valencià el mateix, una presència entre el 25 i el 60%. I ahir és cada centre en el seu projecte lingüístic de centre qui tria a quin model, és a dir, quins percentatges dins d'aquests marges són els que decideix per a aplicar en el seu centre. I això, en principi, es fa també pensant que ja no haurà d'haver exempció lingüística, perquè es podran fer uns marges de percentatges en els quals el valencià tinga només un 25%. Aleshores, és relativament poquet i podria ser introduït en aquestes zones castellanoparlants. I així hem arribat fins avui. I ja està, ja no dic res més. Exactament, moltes gràcies, Aina, per aquesta introducció que jo crec necessari perquè inclús la gent que estem un poc en aquest món no, polític del País Valencià, de vegades ens perdem o ens costa un poc ubicar-nos i situar-nos entre tantes sigles, Pepli, uns altres que diuen que no, uns altres que sí, n'hi ha un poc de rebombori, la veritat, i de vegades es fa complicat d'entendre. Ara et dono pas, Nathalie, deixa'm que David faci una breu introducció. David, quines són, diguem-ne, les principals mancances que tu trobes amb la promoció de la llengua ara mateix? Jo és que crec que amb el tema de la llengua, el que es fa... El tema de la llengua pot ser més simptomàtic que problemàtic de per si en algunes coses, crec jo. I ho crec perquè, en especial, s'evidencia molt el desvertebrament del País Valencià. I en especial del sud, que és ja el culmen d'aquest desvertebrament. I aleshores, ahí està el problema, després parlarem del Tempir, d'esta mena d'associacions, que realment és que el que es veu que al final el seu... Per exemple, jo he viscut sempre en Petrer, que és la comarca del Vinalopó, un poble teòricament valenciano parlant, teòricament, i la realitat és que del Tempir no han tingut ells l'oportunitat pràcticament de poder fer molt en Petrer. Petrer tenim un govern del PSOE, o sigui, ni siquiera ells mateixos diuen el PSPB, s'anomenen a si mateix el PSOE, que les últimes mesures totes han sigut posar cartells en castellà pel poble, que jo no he sentit mai parlar a l'alcaldessa en valencià en la vida. I la cosa és que aquest desvertebrament fa que el que potser es puga guanyar en Elx, perquè potser n'hi ha un alcalde en Elx, una alcaldessa, que té intenció, una corporació municipal, de promocionar la llengua, no val de res si després en Petrer, en Crevillent i en Alacant van a la contra i a la inversa. Aleshores, jo soc el que menys sap dels quatre en aquest tema concretament de les lleis de plurilingüisme i tal. Aleshores, també que parlen millor elles i després ja em preguntes d'altres coses, però crec que un dels problemes és d'aixòs mínims, dels percentatges dels que parlava Aina, és que es dona una oportunitat molt greu. Jo, per exemple, jo vaig anar a l'institut en un poble valenciano parlant, de predomini lingüístic valencià com és Petrer, i no vaig poder estudiar en línia valenciana al batxiller, perquè la direcció de l'institut considerava que, com no hi havia alumnes suficients, no s'havia de fer, i no hi havia. Aleshores, si ja de per si directament estàs dient a aquestes persones que encara són directors, no, és que amb el 25% va bé, ja ho veuen clar, ja està clar. Aleshores, crec que és tancar-li la porta definitivament a una part molt gran del sud que és un problema greu. I un segon, Nathalie, permet-me per fer un poc d'advocat del diable de David, que clar,
En la meva comarca, per exemple, passa tot el contrari, no? Jo vaig veure l'altre dia una captura d'Instagram d'una conversa d'uns alumnes de l'Institut d'Enguera, on jo vaig estudiar, i en la meva comarca n'hi ha dos instituts, que són el de Navarrés i el d'Enguera, i molt poca gent estudia en valencià o valora el valencià, fet pel qual moltes vegades, inclòs dins de la classe de valencià, és que intentàvem estudiar valencià i prendre seriosament l'assignatura, comptàvem amb la presència de determinats energúmens que intentaven estorbar i que no pogueren, perquè la seva militància, igual que la nostra militància era el valencià, la seva militància era intentar aconseguir que no poguérem donar classe amb normalitat, i això era una cosa que a mi em semblava molt forta, no? I clar, jo pense ara en tota esta conversa de tots els xiquets dient que volien demanar-se l'exempció i pense ara en el contrari, que és una cosa que comentava recentment a Maina, i és que ara almenys van a tindre 3 assignatures en valencià, fet pel qual van eixir, pense, amb un nivell més mínimament decent. I és una cosa que Aina, ara després et dona la paraula, que era de donar-li-la a Natalí, no? Però bàsicament és això, i és una cosa que ella apuntava i que em sembla molt interessant. Que si bé d'una banda amb els valencianoparlants pot discriminar-los, entre cometes, respectivament, de l'altra banda, també és una llei que ajuda a equilibrar un poc territorialment quant de valencià es dona i no es dona en les aules. Natalí, et deixe intervindre i posaré un vídeo que ara comentarem també teu en les Corts. Gràcies, Jordi. Disculpeu-me, promet no tornar a alçar el dit, perquè ja sé que em donareu la paraula. És que això és el que passa per ser novata, Bé, anem a veure. Aina ho ha explicat molt bé, però m'agradaria afegir algunes cosetes. Per exemple, en els anys 80 i 90, el que s'establia era una dicotomia, podríem dir, entre valencià i castellà. I aleshores la llei d'ús el que va voler és contrarrestar l'absència total del sistema educatiu del valencià i també de fer-lo present en els mitjans de comunicació, i per això es va crear la ràdio-televisió valenciana, d'acord? En una altra tertúlia ja valorarem quin ha sigut el resultat de tot això, però ho dic per com ha anat progressant la visió sobre l'ensenyament de llengües. En el decret del Partit Popular, aquest decret es basava en un fals punt de partida perquè posava en pla d'igualtat 3 llengües, el valencià, el castellà i l'anglès. I a més ho feia, les igualava d'una manera molt perversa. Primera, perquè sabem que no gaudeix del mateix, podríem dir, estatus social el valencià que el castellà. Aina ho ha explicat molt bé, però encara era més retorçut perquè posava a aquella dicotomia primera li sumava una tercera llengua, que és l'anglès, equiparant-la a les 2 llengües oficials. Per tant, era una bogeria. I era allò del 33%, 33-33. A més, sense tindre el professorat preparat per a vehicular en anglès. Era tot fum de boja. I ja està. A banda que ja dic que partia d'uns postulats que eren falsos totalment. El decret que s'impulsa en 2017 i que després el Tribunal Superior de Justícia tomba i per això dona lloc a la llei de plurilingüisme, ja parteix d'un entorn totalment diferent, perquè parteix d'un entorn multilingüe. Les societats nostres, la valenciana com la resta de societats occidentals, són societats multilingües, conviuen moltes llengües en espais xicotets o grans, però hi ha aquesta convivència de llengües diverses. Per tant, aquesta llei ja té en compte, el decret primer i després la llei ja tenen en compte aquest entorn multilingüe, però es té molt en compte la situació de desavantatge de la qual parteix una de les 2 llengües oficials i pròpia del país, que és el valencià. I aleshores s'adopta una mirada autocentrada, que solem dir en lingüística. Per això nosaltres parlem d'un multilingüisme autocentrat en el valencià. La llei, per allò que comentaves tu, Jordi, té defensors i té detractors. Com vosaltres comprendreu, com qualsevol altra llei, en 2 anys no pot canviar el món.
No, és que Això és jo impossible. ho comentava precisament perquè és que, perdona per tallar-te, però és que de vegades dona la sensació de que això de les lleis lingüístiques s'ha convertit en el nou partit de futbol i a veure aquí et dones suport i aquí odies i aquí Sí, deixes clar. d'odiar. I a mi la veritat és que m'ha xocat especialment en un tema tan sensible i que ens hauria almenys de posar d'acord per entendre'ns i per intentar entendre l'altre i per intentar debatre. I precisament entorn a allò que deies i abans de posar la teva intervenció vaig a posar, perquè diuen que una imatge val més que 1000 paraules, un poc el que passaria amb el valencià, el castellà i l'anglès. Ai, he perdut. No sé si veus ara la pantalla. I veig la imatge, sí. Bueno, doncs és que em sembla molt bona la metàfora, no? de que n'hi ha una barrera, no? I que, clar, on posa reality, doncs possiblement seria el castellà, que està present en tots els àmbits televisius, a nivell audiovisual i tal. Després, enmig, podria estar, per exemple, per exemple, la situació de l'anglès, no? Amb les sèries i tota la gent jove tenint al seu abast moltíssimes sèries i moltíssim de material en anglès, i després es veuria la situació del valencià i el valenciano parlant. Seria este xiquet que està intentant veure però que no ho està podent fer. A mi sí que m'agradaria, Jordi, si em permets, en menys d'un minut, és dir que insistir en això que acaba de dir, no? Que en 2 anys no ho canviarà tot, però sí que està concebuda com una eina per a funcionar a llarg termini i que intenta compensar i reequilibrar tota l'estructura lingüístico-educativa de tot el País Valencià. Per això és molt important el que has comentat tu, Denguera, i el que ha comentat també David sobre les comarques del sud. La llei, jo crec que, a veure, amb l'aplicació de la llei comportarà l'extensió més important del valencià en 4 àmbits que a mi m'agradaria destacar i ja acabe de moment, val? Que abans tenim grans dèficits, com són les 4 grans ciutats valencianes i les seues àrees metropolitanes respectives, Castelló, València, Alacant i Elx, l'escola concertada de tot el País Valencià, que pareixia que fos impermeable a tot això del valencià, la formació professional, que pareixia que en la formació professional la porta estiguera tancada per al valencià i per a l'anglès, i les comarques castellanoparlants, on més vegades de les desitjables el valencià resultava quasi bé una anècdota, i ja està. Ja no m'enrotllo més perquè no vull abusar. Perfecte. Un segon, David. Vaig a posar la intervenció de Nathalie, que la tenia així, que és un vídeo que crec que dona molt de joc, i ara tu el primer en comentar-la i continuem amb el debat. Jo ja sé que vostès tenen una espècie de somni que no han arribat a plasmar en els seus programes electorals, però que és llits, entre línies. A vostès els agradaria que els valencianoparlants estiguérem en una reserva índia. Això és el que vostès voldrien. I això no passarà. Això és el que vostès voldrien. Clar, és que és així. És que les coses s'han de dir pel seu nom. No cal pegar-li tantes voltes. No cal insistir tant en la immersió lingüística, que vostès saben que és mentira. Que vostès saben que és mentira. Ni de que el castellano desaparecerà d'esta comunitat. Bueno, és que això ja és de traca. És que això només podria estar en una pel·lícula d'humor. Vostès saben que tot això és mentira. Mentira. I mos voldrien veure en una reserva índia i no els anem a donar el gust. Perquè així, valencianoparlants i castellanoparlants, el que compartim és la nostra condició de ciutadanes i ciutadans en igualtat de condicions. Tenim els mateixos drets i tenim les mateixes obligacions. Però la llengua, les llengües no partixen del mateix punt, perquè n'hi ha una que té uns àmbits d'ús garantits i una altra que no els té, per moltes mentires que vostès diguen. Gràcies, presidenta. Bueno, David, dona pas. Pues és que la intervenció realment deixa clar, és que és espectacular, la intervenció. I és que jo anava un poc per ahí.
el que ha dit abans Natalí del tema, clar, la preocupació de les 4 grans àrees metropolitanes, que és una preocupació evident, perquè era molt, i sobretot per exemple en València, Jordi, tu i jo ho vam parlar l'altre moment que vam estar en València, que sí que ha canviat moltíssim des que va arribar el Botànic, ha canviat una barbaritat. Jo, per a mi, València, la situació de València no era molt diferent a la d'Alacant, i ara sí m'ho sembla, encara que la d'Alacant també ha millorat. I una cosa molt breu que, bueno, vam veure recentment, vam veure la plaça del Llibre plena a reventar en Alacant, unes imatges que a mi em van emocionar molt, no? Però d'altra banda volia comentar-te que jo crec que sobretot el que més avançat i el que més, diguem, que hem conegut i que ha ocorregut ha sigut que hem aconseguit d'alguna manera que s'elimine o que s'elimine almenys parcialment el rebuig que existia cap a la llengua. I aquest rebuig era el que moltes vegades feia que, per exemple, jo me'n recordo en la meva classe que el meu millor amic, que té el C2 de valencià i que sempre ha sigut una persona a la que li ha agradat molt parlar en valencià i tal amb mi, no s'atrevira de vegades a parlar en valencià perquè es sentira cohibit per la pressió social que existia en aquest sentit de no parles valencià. I el xiquet no ho parlava. No sé com ho veus, David. Jo és que en aquest tema del rebuig a la llengua des del sud sempre he tingut sospites. Perquè jo he vist el rebuig a voltes, l'he vist sobretot... He de dir que on més l'he vist, i pràcticament l'únic lloc on l'he vist és en Elda, que és on més ha anat. Però jo, per exemple, en Villena, que Villena mai ha sigut valenciana parlant, no és que no ho sigui ara, no ho ha sigut mai, per motius històrics, jo en Villena no he vist un rebuig com a tal, almenys no un rebuig generalitzat. El que he vist és indiferència, que no és menys preocupant i que també és un problema, però el que he vist és indiferència. I crec que això, ahir és on volia arribar jo. Jo el tema, en realitat, en la qüestió dels percentatges, jo no estic en contra. David, deia la moa iaia que no hay mayor desprecio que no hacer aprecio, i és un poc això també, no? És de veres, sí. És de veres. Que jo, el tema dels percentatges no és que jo veja mal la idea de per si, de fet, crec que el que has dit tu, Jordi, és cert. Això garanteix que en Oriola, que en Énguera, que en Villena o que en Elda, almenys s'enquen una miqueta al valencià, encara que siga poc, però bé, que el s'enquen una miqueta. El problema és el que crec jo que és el que deia abans. El País Valencià té una situació de desvertebrament tan gran que intentar posar una mateixa vara de medir per a tot el país és un problema, perquè encara si el que soluciones per un costat pot ser que acabe desfent-se per l'altre. I si en Énguera o en Elx, bueno, en Elx no, en Énguera o en Villena o en Oriola o en Torrevella, un 25% de classes en valencià és una gran notícia, està molt bé. Encara que siga per a començar, però és una gran notícia. Però que el director d'un institut en Elx tinga la possibilitat de fer soles el 25% de les classes en valencià és un problema molt greu, perquè pot desfer-se el que ja és poc de per si. Aleshores, jo estic d'acord en aquest tema, però crec que fa falta, i no és una cosa sola d'ensenyament, crec que fa falta un pla general, que també és veritat que, com ha dit Natalí, tenint aquí tenim enfront al PP i tal, tampoc és dir-vos una cosa i altra cosa és fer-ho, és poder fer-ho. Però crec que fa falta un pla general... Al PP i als tribunals, també. Als PP i als tribunals, que al final... Bueno, anava a dir una barbaritat, però no la diré. Anava a alçar el dit, però és que... No alça el dit, però puc parlar? Sí, clar. Un moment, sabes que... Volia dir-li a David que, a veure, crec que és important que recordem, ja ell em rectificarà si dic alguna cosa fora de lloc, que els percentatges formen part d'una cosa que es diu projecte lingüístic de centre i que el projecte lingüístic de centre el decideix i el vota la comunitat educativa del centre a través del Consell Escolar. David, t'ho dic perquè no és que el director ara veurà això o ara veurà allò. Jo crec que això és molt important perquè comentaves tu del Partit Popular i, bueno, un poc també al fil de la intervenció de meua en les Corts, que era en resposta a Ciudadanos en el debat d'esmenes per a l'aprovació de la llei de funció pública i per a la introducció del requisit en la funció pública, que si voleu després també podem parlar d'això perquè és molt important. Bé, t'ho vinc a dir perquè
han sigut les comunitats educatives, els consells escolars dels centres els que han configurat i han triat els seus projectes lingüístics que damunt es poden revisar crec que és cada 2 anys, d'acord? Que s'adapta a la seva realitat sociolingüística i que es vota democràticament. I això tomba molt els arguments que ha volgut utilitzar la dreta quan així en les Corts han sotmès al 5è grau el conseller Marsà tirant-li en cara la llei de plurilingüisme i els projectes lingüístics de centre. I aleshores, clar, no hi ha res més que exhibir les dades. Si el 97% dels centres educatius valencians han triat el seu projecte lingüístic a través dels seus consells escolars, jo trobo que ningú pot dubtar que aquesta confrontació que tant li agrada propiciar, fomentar al Partit Popular i a la dreta en general i a l'extrema dreta ara també. I sembla que anem a continuar inclús amb els canvis que hem tingut, que va ser un dels cavalls de batalla del que queda de legislatura. Sempre ho ha sigut i ara continuarà sent-ho. Però en la realitat del dia a dia, dels centres, la gent no està agarrant-se de la grenya com ells voldrien, que és el que vull destacar. De la mateixa manera que no anem pel carrer estirant-nos tampoc dels cabells per qüestions lingüístiques, per sort. Per descomptat que hi ha vulneració dels drets lingüístics dels valencianoparlants pràcticament cada dia del món. Pràcticament cada dia del món. Però no en els termes que a alguns els agradaria que existira. I això és el que nosaltres també hem de reivindicar, que la societat valenciana és prou més diversa, plural i té més coneixement del que alguns voldrien que fos en realitat. Clar, exacte. David, un segon. Et deixa acabar, però abans, i de donar pas també a Aina, volia plantejar algunes preguntes. La primera, que és un debat que em sembla molt interessant, és si s'està quedant curt el botànic en aquests aspectes o si, pel contrari, l'única manera d'intentar estandarditzar això és anar de manera progressiva en una llei també tenint en compte la qüestió dels tribunals en una llei similar a la que s'està proposant. I després volia també que parlàrem un poc de tota la qüestió de l'exempció, si arriba a la fi de la inversió, o sigui, si és possible i viable l'exempció, si continuarà havent exempció o si aquest model ja acaba definitivament en l'exempció i tot el contrari, si això suposa la fi de la inversió, que molta gent és una cosa que critica, David, i després Aina. Vale. Sí que claro, respondiendo a Natalie, sí, bueno, estaba claro, ¿no? Lo del director era una forma de parlar. Però, de totes maneres, el fons de la qüestió jo crec que és el mateix, perquè al final, aquestes poblacions del sud, no sols del sud, però bueno, sobretot del sud, duen moltes dècades patint un assetjament molt gran que volen separar-les de la resta dels valencians. De no sou valencians, des de València vos odien, no volen saber res de vosaltres. A la vista estan en els propis resultats electorals, crec que es veu prou clar. I en la forma d'actuar, per exemple, el PSPB, que en alguns llocs és tan valencianista, en Cocentaina també, jo és que ho veig molt clar en els dos pobles meus, en Cocentaina, que el PSPB no actua molt menys valencianista que Compromís, que trauen la senyera sense blau i que tal, inclús arriben a aquests punts, són el PSPB, en Petrer és que es diuen PSOE directament. Aleshores, crec que al final és una població que en general està tan influenciada per a voler, encara que siga, per a ser indiferent al valencià, deixar la possibilitat... Crec que el que volia dir és que crec que aquests percentatges haurien d'adaptar-se precisament a la realitat sociolingüística de cada territori, però no de forma triada per ells, sinó adaptat en la pròpia llei. És a dir, aquest 25%, per exemple, per als territoris castellanoparlants. Bé, d'acord. Per als territoris valencianoparlants en retrocés, que jo que sé, es podria fer un informe, igual que quan es va fer en el seu dia triar quins municipis eren valencianoparlants i quins no. Perquè això es va fer en un estudi en el seu moment. Tot això està estudiat, David. Aina t'ho podrà explicar bé, això dels percentatges, crec jo. Sí, però bé, jo crec que igual el que estem dient, que en municipis valencianoparlants on el valencià està en una situació de risc més greu que la resta que la majoria del país, donar la possibilitat de que el valencià pugui representar soles el 25% crec que és un problema.
La resta, ja dic que no és que no Però estigui tu d'acord, saps que això, aquest 25%, no l'ha decidit este govern, ni l'han decidit els experts que van avalar la llei de plurilingüisme, que ara parlarà Aina d'això, m'imagino. No, clar, que jo no... Aquest 25% el va decidir el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya en una sentència que, per ser de sentència d'un alt tribunal, passa a ser jurisprudència que s'aplica a casos iguals o semblants. I, per tant, aquesta llei el que ha volgut és fugir d'una llei, d'estar contínuament de litigi en litigi. Aquest 25% no està decidit. De fet, els objectius eren molt més ambiciosos. Natalie, David, ara continuem, anem a deixar parlar a la pobra Aina, que la tenim així, que la tenim així, que no li deixem parlar. A mi m'encanta escoltar-vos. Jo vaig a ir reconfigurant la meva idea. A veure, jo el que pense, que crec que és el que ha passat, però no ho sé, Natàlia em corregirà si no, és que el decret de 2017 sí que estava, o el que es volia fer en aquesta llei de plurilingüisme sí que estava científicament molt fonamentat quant als estudis de multilingüisme capdavanters en el món, canadencs, suïssos, etc., que són els models del model dinàmic de multilingüisme. Què diu? Perquè tinguem usuaris eficients aprenent segones, terceres, quartes i cinquenes llengües, el que es necessita és crear usuaris actius bilingües de les persones en edat escolar, infantil i primària. Si tu eres capaç de fer aquest canvi de codi en aquestes converses, això que fem els valencians tant d'estar parlant en valencià i de moment canviar-nos al castellano però tornar a passar al valencià, i aquest mecanisme cognitiu és la clau de l'aprenentatge de llengües. Aleshores, en una societat en la qual les dues llengües pròpies són el castellà i el valencià, s'intentava que tots els alumnes del sistema educatiu valencià foren bilingües actius en quines llengües? En xinès i en rus, doncs no té cap sentit. Haurà de ser en castellà i en valencià, que són les llengües d'ací. I aquesta era la idea de base científicament molt fonamentada del decret de 2019/2017. Què passa? Que això va estar posat en tribunals, etc., i va anar com reconfigurant-se, entre cometes, empobrint-se en el sentit de la defensa del valencià de tal manera que ha quedat una cosa una miqueta no tan clarament fonamentada en aquests continguts. Aleshores, jo simplement la meva pregunta de cara a Natàlia era si esteu satisfets amb el resultat final de la llei del plurilingüisme, la 4/2018. Esteu satisfets del resultat final d'aquesta llei? I abans de donar pas, un segon, abans de donar pas a Natàlia, volia comentar algunes de les qüestions finals per deixar-les ahí, si també es volien comentar. N'hi havia una relativa al requisit lingüístic que va comentar Aina, que si després vols la tornem a comentar. Després, molt similar, en la mateixa línia, ella parlava de si estigmatitza el valencià demanar tants títols o la imposició dels títols, en aquest cas, que moltes vegades es critica i que és molt difícil de defensar, sobretot en debats de xarxes socials i debats ràpids. Jo almenys m'he trobat amb l'ocasió de que és una qüestió que és molt difícil de defensar i en la que existeixen en Espanya moltes sensibilitats i molta fragilitat, molta gent molt fràgil, i també per l'altre costat amb respecte de no cedir ni un pam. Jo crec que les dues qüestions són fonamentals. I la que volia introduir jo, que em sembla molt rellevant, és, a banda del que és la llei i a banda del que és la legislació, sé que amb això tindríem per un altre programa, no? Però també crec que hi ha una batalla cultural molt important en aquest sentit, i crec que l'estem lliurant en el País Valencià molt dignament, amb molta gent fent vídeos, fent humor, fent YouTube, fent periodisme, i amb molts pocs mitjans, i és una cosa que mai es posa, o molt poques vegades es posa en valor, i que jo volia assenyalar també. Bueno, jo, a veure, com Aina m'ha preguntat directament, doncs intentaré respondre-li. Clar. No estic d'acord amb tu, Aina, que aquesta llei aigualisca el paper del valencià. Tota la fonamentació, podríem dir, intel·lectual, acadèmica, a la qual tu has fet referència, que va inspirar el decret, inspira també la llei.
perquè recorde, es fa el decret es porta als tribunals i com que resulta que ja comença un altre curs i s'ha de fer la matrícula i s'han de triar els programes, els projectes, s'han de votar els projectes lingüístics de centre, el que es fa és un decret llei mentre, com a mesura cautelar, el Tribunal Superior suspèn l'aplicació del decret de plurilingüisme, d'acord? I entre unes coses, és a dir, entre el decret i el decret llei s'elabora la llei. La llei naix del decret, per tant, tots els estudis previs no calia tornar-los a fer perquè ja s'havien fet i la mateixa filosofia que inspirava el decret inspira la llei. En 2 anys es pot valorar l'aplicació d'una llei. En 2 anys es pot valorar l'aplicació, mesurar l'aplicació d'una llei. Els resultats d'una llei, jo crec que no. Però així tot, les dades que tenim de primària, que són les més tancades, podríem dir, perquè fa més temps que està implementant-se la llei en primària, doncs, jo què sé. Això és una qüestió que pot ser molta gent no sàpia, que és que totes aquestes lleis, tot aquest tipus de lleis han d'anar implementant-se des dels nivells d'educació per als més xicotets cap a dalt i és una cosa que està en procés i que està en progressió. És un apunt que pot ser molta gent no sàpia. Perdona, Natalí. Efectivament, i per exemple, doncs a veure, jo tampoc no manejo totes les dades, però algunes que tinc, perquè després també les utilitzen els debats així a les Corts, doncs Gandia, que és la capital de la comarca de la Safor. Jo soc de la Safor, visc a l'Horta Nord i soc de la Safor. Poble valenciano parlant. En primària es vehiculava en valencià un 28% abans de l'entrada en vigor de la llei. Ara un 55%. És així. I les dades en general ens donen uns resultats positius en què pràcticament s'ha duplicat. El 83% dels centres educatius de les comarques de Castelló van optar per un nivell avançat de plurilingüisme. En València van ser el 55% dels centres, en Alacant el 40%. En aquests projectes lingüístics que es trien en els consells escolars. En total, al País Valencià el 54% de l'alumnat està en un programa avançat de plurilingüisme. Un 54% enfront del 29% que es vehiculava anteriorment amb el model de línies, d'acord? I jo el que també volia destacar és que l'objectiu fonamental de la llei, des del punt de vista lingüístic ho ha explicat molt bé Aina, això dels entorns i d'aquesta nova metodologia que s'aplica en la didàctica de les llengües. Jo ahir no vaig entrar perquè és que no soc experta, però com a legisladors sí que és important assenyalar que un dels objectius fonamentals de la llei era acabar precisament amb el sistema de segregació lingüística del Partit Popular, perquè el Partit Popular ha aprofundit. Tenim un país on històricament s'han parlat 2 llengües, però el que s'hauria d'haver fet de bon començament a partir de l'aprovació de la llei d'ús en els anys 80 era propiciar un acostament d'aquestes 2 comunitats lingüístiques perquè al capdavall són valencians totes i tots, però la dreta i especialment el Partit Popular, hegemònica durant 20 anys en aquest país, han aprofundit en aquesta diferència i han utilitzat el valencià com a punta de llança per a separar valencianoparlants de castellanoparlants. I nosaltres, si volem acabar amb tot tipus de desigualtats i de diferències entre uns i altres, això també és una de les metes que ens hem de posar com a... Bé, jo parlo com a diputada de Compromís, partit en el govern, val? Per tant, jo no estic d'acord amb que aquesta llei aigualís el paper del valencià, perquè ja dic que la filosofia és el multilingüisme autocentrat en la llengua que està en pitjors condicions, que és el valencià. Perfecte. Aina, un segon. Si vos sembla bé, ens estem quedant sense temps, així que vaig a donar pas a David perquè faci la seva intervenció final. Després, dona pas a Aina. Si vol afegir alguna cosa més, Natalí, i ja concloc, val, David? Moltes gràcies. Ai, que m'havia silenciat. Aquestes dades són una notícia molt bona,
les dades que ha dit Nathalie. És que crec que a lo millor he sonat més bel·ligerant del que realment soc, perquè a mi no em pareix mal. I a més, és que antes has llançat la pregunta, Jordi, i crec que no dona temps ja a respondre-la. De si creen que Compromís està fent poc o està fent... Jo crec que és que tenen molt difícil fer tot el que voldrien. I jo crec que això també està inclús en aquesta llei. Ho has dit tu, no, Nathalie, que al final aquest percentatge tampoc podia proposar-se no només enllà perquè si no anava a tombar-lo. Si estic d'acord. Si ahí n'hi ha una cosa que a mi em resulta interessant, especialment interessant, i és que pot haver gent que pense que es pot anar un poc més enllà, però també pense que en molts casos el que a tota aquesta gent, a alguna d'esta gent els ha fallat un poc han sigut les formes. Crec que n'hi ha hagut gent que s'ha perdut un poc en les formes i això és una cosa que volia parlar. I des d'aquest programa jo el que volia reivindicar és que poguérem parlar d'aquestes qüestions podent exposar tots els arguments i intentant acabar amb ixe to. Perdona, David, que t'he tallat. Sí, clar, jo és això. És que al final crec que hi ha molta gent, i ara en les xarxes socials passa encara més, que si no estàs amb mi al 100% ja eres un enemic públic número 1 i ja vull afusellar-te. Ja, però tampoc és això. tampoc és patant. Vull dir, pots estar... I jo, per supòs que preferís que són 1000 vegades a les de les línies, perquè les línies no sols no eren ninguna benedicció, sinó que tot el contrari. He posat el meu exemple. En un poble valenciano parlant no vaig poder estudiar en línia valenciana, o sigui que tampoc... No, a mi no em pareix una mala notícia i crec que s'ha de tindre en aquesta perspectiva de que al final així Compromís no és un partit que governa en majoria absoluta que facin el que ells... Bueno, i en què governaren, que tinguin el control absolut, no és un partit únic. Aleshores també, bueno, bé està, tot el que sigui avançar per la llengua, doncs bé està, i que estaria bé que fora més, clar, sempre, però bueno, bé està. I bueno, abans de donar-te pas, Nathalie, dona pas a Aina per si vol afegir qualsevol cosa, per establir una conclusió. Jo ja, per a mi, així tancaré amb la majoria d'idees que tinc, que vaja, a veure, per un costat, jo també estic en contra de les línies, m'agrada molt que s'hagi acabat amb les línies perquè al final era una segregació per estatus social també, almenys en els territoris de parla valenciana, els bons anaven a la línia en valencià i els nouvinguts que s'havien incorporat més tard amb més problemes al castellà i això era discriminatori. Per tant, en això estic d'acord. És una de les coses de la llei de 2018 que m'agrada. Després, quan dic que és menys ambiciós el resultat final de la llei que el que s'havia proposat en 2017 és perquè realment en 2017 es proposava que, com que havien de ser tots els alumnes bilingües actius, en els territoris que menys valencià es parlava fora de l'escola és on més valencià havia d'haver dins de l'escola. I viceversa, imagina't que te trobes en un poble dels Ports, jo què sé, en Morella, per exemple, que fora de l'escola hi havia molt de valencià, aleshores dins de l'escola podia haver més castellà perquè estava garantit l'ús actiu del castellà i del valencià. Aleshores, això sí que era realment ambiciós i científicament justificat, però, clar, després ens trobem una realitat política que censura moltíssim el valencianisme. Això ho entenc, però que vaja, que la idea per a mi era bestial i és una llàstima que no s'hagi pogut aplicar, tot i que pragmàticament entenc que és difícil. Després també volia dir que mai hi ha hagut immersió lingüística al País Valencià en el sistema educatiu. Jordi, això no és així. Immersió és el que es fa a Catalunya, que és tot en valencià excepte el castellà i l'anglès. Pot ser que no volia explicar-ho així, potser m'has explicat-ho mal, que no, ja està clar. No n'hi ha ara ni hi havia abans, és a dir, clar, no. Així no està aquest model. Jo ho dic, perdona, Aina, que jo volia dir-ho per la gent que critica que no s'hagi anat directament a un model d'immersió lingüística. Si m'he explicat malament, doncs demano disculpes, però que no volia dir això. Que abans sí que estava, no estava mai, i que simplement volia posar esment en dues últimes qüestions. Una és que aquesta llei de percentatges que proposa aquesta llei de plurilingüisme és molt semblant al que proposa el PP en Catalunya quant al català a les escoles. Vull dir, no se'n va molt el que estem així fent els valencianistes amb el que estan fent demanant els espanyolistes a Catalunya. És a dir, hi ha una qüestió per a reflexionar. I finalment, el que realment em preocupa d'aquesta llei és que pense que és una llei molt bonista cap al valencià, en el sentit que sí que diu que es promourà el valencià, però d'una manera molt abstracta,
però que la redacció de la llei és ambigua en el sentit que és molt ambigua i cap a la defensa del valencià. Realment l'únic que està ahí redactat com a norma és el tema dels percentatges, el tema dels requisits lingüístics dels professors, però com a aquesta idea optimista de defensar el valencià, sempre que tinguem un govern valencianista com el govern del Botànic, amb compromís al capdavant d'educació, estarà totalment garantit. Però el que em preocupa és que aquesta mateixa llei, interpretada paraula per paraula per un govern del Partit Popular, per no dir coses pitjors, posaria en greu perill el valencià en l'ensenyament públic valencià, segons la meva opinió. Simplement per a reflexionar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Aina. Et deixo concloure, Nathalie, i per últim faré una reflexió final i tanquem. Moltes gràcies. Bé, doncs mira, Aina, si governar el Partit Popular o qualsevol altra opció de dreta no és que no l'aplicaria la llei, és que la derogaria. És així de clar. I tu, la pregunta que has llançat, Jordi, és si està quedant-se curt el Botànic. A mi m'agradaria que fareu un programa, jo t'ho demano per favor, convideu-me quan vulgueu, però sobre política lingüística, perquè jo ja vos ho he dit a l'orelleta abans de començar. L'àmbit de l'educació no és la meva... Jo no soc experta en educació, però per descomptar que trac la cara per la llei de plurilingüisme, més faltaria. S'ha quedat curt el Botànic? Jo, a veure, pense que mentre un sol parlant de valencià veja conculcat els seus drets lingüístics, qualsevol govern s'ha quedat curt, siga quin siga. Si és un govern integrat per unes forces polítiques, una de les quals és més sensible i té una actitud més responsable en la gestió de la qüestió lingüística, clar que s'ha quedat curt, però jo per això el dic, m'agradaria que em convidares un altre dia i parlàrem de política lingüística i de totes les coses que s'han fet perquè han sigut moltes i molt importants. I m'agradaria dir una cosa que crec que... Perfecte, Nathalie. Avui hem parlat sobre la qüestió aquesta més general per aclarir un poc a la gent. Ja n'hi ha hagut gent en Twitter, com Valen Alcalà, que ens ha donat les gràcies per aclarir-los algunes coses i posar-los en situació. Així que jo veia que estava la cosa molt confusa i hem fet un per aclarir un poc alguns dubtes més generals, però no et preocupes que pròximament intentarem organitzar-lo. Ai, s'ha quedat congelat. Nathalie? Està bé. Ja sí? Ah, sí. No, però és que pensava que m'havies tallat ja. No, simplement t'havia matisat que t'havia respost. Gràcies. A mi el que m'agradaria dir per acabar és que no solament és responsabilitat del nostre govern autonòmic, sinó que així hi ha hagut una responsabilitat que s'ha llevat de damunt l'estat espanyol, que se li fa la boca a alguns representants polítics, se'ls fa la boca molt gran parlant de pluralitat i de diversitat lingüística i reconocida en la Constitució, en patatín, patatant, però després, a l'hora de la veritat, no han exercit absolutament cap de les seues responsabilitats envers les altres llengües espanyoles reconegudes en la Constitució. I, fins i tot, alguns poders de l'Estat han abandonat una part considerable de la ciutadania espanyola que parla aquestes altres llengües. Em referís sobretot al poder judicial, amb unes sentències ara, tant les sentències que ens afecten a nosaltres com la sentència a la qual m'he referit del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que són molt més regressives que les sentències dels anys 80 i 90, per exemple. El Tribunal Suprem ha decidit que els valencians no ens podem comunicar en valencià amb les Illes Balears i amb Catalunya. I això xoca amb algunes sentències del mateix Tribunal Suprem que en els anys 80 reconeixia la unitat de la llengua. Per tant, jo pense que la responsabilitat de l'Estat en la situació lingüística, no solament al País Valencià, a Catalunya, a les Illes Balears, a Euskadi, a Galícia, és a dir, en tots aquells territoris que tenim una llengua pròpia, és molt gran perquè ens ha deixat de costat. Volia acabar amb això. Doncs moltíssimes gràcies. Gràcies per deixar-me acabar amb aquesta idea. No, per suposat. I jo simplement volia afegir algunes idees finals per deixar-les ahí, que són reflexions que jo considero que també són importants.
Una és tota la qüestió de la batalla cultural que també gira un poc entorn a la qüestió lingüística. I a mi moltes vegades, per exemple, m'agradaria veure un valencianisme també en castellà que també sensibilitze per a que la gent de la meva comarca... És que a mi em resulta especialment paradigmàtic parlar d'aquest tema perquè jo sé el que és estar en un institut i que ningú dels teus amics vulga parlar en valencià i no són gent aliena, són els teus amics de tota la vida amb els que has estat jugant i et diuen és que odia el valencià. I ahir crec que és una reflexió molt interessant que ens hem de fer i jo per això crec que d'una banda i que cal donar aquesta baralla cultural i que cal tindre valencianisme en castellà. I després n'hi ha una cosa que a mi em resulta especialment paradigmàtica, que si no la dic rebente, que és molt curiós que, per exemple, Marçà sí, diga una frase en castellà i se'l titge de tot, de que ha venut la llengua i de que ha renunciat a tot i que qualsevol polític català faci una frase en castellà i estiga tot superbé perquè cal eixamplar la base i això, no? I és una reflexió que crec que ens hem de fer i que certa gent s'ha de fer, que em sembla molt important i que molt poques vegades es fa. I, bueno, espero que este programa hagi sigut útil per a poder resoldre dubtes, per posar un poc els punts sobre les is en la qüestió de la llei de plurilingüisme i de la situació de la llengua. I moltíssimes gràcies a Natalí i a Aina per la part que em toca i també a David, com sempre. Gràcies. Gràcies a vosaltres. I encantats. No sé si voleu afegir alguna cosa. Si està tot clar, doncs moltíssimes gràcies. Està tot clar, farem la segona part i parlarem ja de política lingüística. Apuntat queda, Natalí. I promès, sé que a Aina també li farà il·lusió. De categoria. Així que moltíssimes gràcies a totes, com cada setmana. Vos esperem la setmana pròxima. Tindrem sorpreses que avui no vos hem desvelat, però la setmana pròxima ja les anireu veient. Moltíssimes gràcies i ens veiem molt prompte. Adeu! Adeu! Adeu. Adeu!